Això era una vegada. El cavaller Bota, que vivia en un castell. I tenia un drac. Un dia el cavaller Bota va anar al bosc amb el seu cavall i es va trobar amb un llop. Au! Au! Començaren a lluitar i el llop mossegà la cama al cavaller. El drac estava el castell i escoltà queixar-se al cavaller Bota. El drac va eixir molt ràpid i cridà el ull al llop. El llop va fugir a un altre país on te contar van acabar.